nom i què representa vostè a la Coral Alia? Me dic Roser Molins Morreres. Per a mi la coral va ser una etapa molt important. Érem molt joves, tenia molta il·lusió, va ser una etapa preciosa. A més, el meu padrí era dels que van fundar la coral el 1929. Ara estic molt orgullosa de que el meu padrí hagués format la coral i estic molt contenta i molt il·lusionada de poder estar a los que vaig compartir tots aquells temps i tot el cant coral. I per vostè, un dia com avui, celebrar els 90 anys, què sent? Pues sento una gran il·lusió perquè no em pensava poder celebrar. Són 90 anys de coral, que tots hem fet la nostra vida i que ara ens tornem a trobar i tornem a cantar junts amb molta il·lusió. Bona tarda a tothom. Alcalde, regidors, regidores, convidats, president de la PSAT, invitats, cantaires, els seus diputats de les col·leccions, veïns i veïnes de tot el districte. Benvinguts en aquest concert homenatge dels 90 anys de la Coral Alia de tot el districte. Amb aquest concert volem fer un pas ràpid a la trajectòria d'aquesta entitat i la nostra organització de president. Deixeu-me que comenci amb les primeres línies que figuren itineràries. En la vida de tots els segles, el 9 de juny de 1970, reunidos todos los actores de la Fundación Coral Alia en su honor, ensayo Vida y Virginia al día de la noche se celebraron los siguientes juegos. La agrupación basada en el ámbito coral fundada en el año 1919 por el referendo Una Pacto de la Comunidad de Torresene y reformada en el 1 de junio de 1971, queriendo continuar sus actividades sociales y culturales y cultivar la música folclórica en todos los aspectos, tales como la música urbana, religiosa, clásica, popular y moderna. Se tomó la decisión de legalizar definitivamente como asociación la Fundación Coral que se continuará llamando La Liga.
Amen.
También,
estándar no dan la pantalla. Así de claro.
aquestes coses que diu aquí són una bona d'elles, que el seu full ja ha pogut fer un homenatge de tots ells i elles un bon reconeixement.
Bé,